Coneixeu aquella frase que diu que la potència sense control no serveix per res? Doncs l'aïllament sense estanquitat tampoc. En aquest capítol acompanyem el Michel Wassouf per veure com es fa un test d'estanquitat. Per mesurar les infiltracions d'aire en un edifici es fa el que anomenem un blower door test. Un blower door és un ventilador de velocitat variable que s'instal·la en una porta o finestra en contacte amb l'exterior. S'ha d'instal·lar de forma que no deixi passar gens d'aire i la resta de portes i finestres de l'edifici ens hem d'assegurar que queden tancades. D'aquesta manera, el ventilador pot anar incrementant o reduint la pressió interior de l'edifici i així podem avaluar la seva estanquitat. Esto sirve para que haya un marco bien rígido para aguantar el ventilador, sobre todo, ¿no? Vamos a cerrar aquí también. Cerrar. Aquí no hay infiltraciones en el propio marco. Habrá que poner una serie de cables. Lo que hacen es medir la presión del aire exterior y interior. Para esto lo necesita la máquina para que ella sepa establecer una diferencia de presión constante entre interior y exterior. Entonces, aquí vemos el ventilador que tiene unos hélices en forma así oblicuos, de modo que en función si se pone así o así, en un modo saca aire hacia afuera, o sea, crea una depresión, y luego al girarlo en esta posición aprieta y impulsa aire hacia el interior. El aire del exterior entrará a través de las juntas hipotéticas de carpinterías o conductos. Ahora está empezando, intentará establecer una diferencia de presión de 70 pascales entre interior y exterior. Entonces el ventilador poco a poco va escalonando con el medidor y el regulador de la presión. Intentarà establecer esta diferència de pressió. El ventilador va variant de velocitat durant el test per crear una corba de resultats a diferents pressions. El resultat final s'expressa en el nombre de renovacions d'aire per hora que es produeixen a 50 pascals de pressió. Un edifici nou, que estigui molt ben construït, podem esperar que tingui aproximadament 2,5 renovacions per hora. Si es tracta d'una rehabilitació i aconseguim valors per sota de 4 renovacions per hora, ja podem estar molt satisfets. Recordeu que estem creant una diferència de pressió bastant gran entre interior i exterior. En condicions normals, les renovacions per hora serien molt menors. En aquest cas, es fa el test d'estanquitat per aconseguir la certificació Passive House. El resultat inicial del test és una mica superior al 0,6 que exigeix aquest estàndard. Per tant, toca buscar fuites. Esto es un anemómetro para medir la velocidad del aire que sirve cuando se crea una diferencia de presión entre exterior y exterior. Se va buscando los puntos débiles donde hay un corriente de aire que entra desde fuera hacia el interior. Tampoco, o sea, nos da, si miras la pantalla del anemómetro es 0,01, es como si no hubiera ningún. Aquí también está, o sea. El Michel veu que les infiltracions provenen de la porta d'entrada i la porta que dona al garatge. Quan l'objectiu és assolir un valor molt restrictiu, com en aquest cas, s'inicia un procés iteratiu que consisteix en tapar els punts més dèbils i anar repetint el test. L'objectiu és veure la incidència d'aquests punts en la suma de totes les infiltracions de l'edifici. Quan s'hagi millorat l'hermeticitat d'aquests punts, caldrà fer un test final per comprovar que s'han eliminat les fuites detectades.
Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAPC.